Hem passat molts dies navegant amb el nostre vaixell per arribar a la Ràpita, perquè sabem que us heu portat molt bé durant tot l'any. L'alcalde de la Ràpita ens dirà on viviu cadascun de vosaltres per poder deixar-vos els regals. I també ens ha donat una clau màgica per poder entrar a totes les cases sense haver de despertar-vos. Esperem que us agraden els regals que us farem aquesta nit. I recordeu, heu de seguir portant-vos molt bé, estimar tota la vostra família i estudiar molt i molt a l'escola. Si ho feu així, podrem tornar l'any que ve a regalar-vos la màgia del Nadal. Avui, aneu a dormir aviat i demà, a jugar ben contents.